Saludos, ¿qué tal? Muy buenas tardes, bienvenidos un día más a nuestro abierto. Ya lo saben, hoy es martes y tenemos con nosotros, a pesar del verano, a nuestra mesa de políticos. Lorena Milbaque, secretaria local del Bloc Compromís en Gandía. Bona vesprada, benvinguda. Buenas tardes, Begoña, gracias. Alba Frasquet, miembro del Partido Popular. Buenas tardes, Alba, bienvenida. Muy buenas tardes, gracias por invitarme. Y José Manuel Prieto, secretario general de Joves Socialistes en Gandía. Bona vesprada y benvingut también. Gracias. Bueno, si les parece, vamos a empezar dando paso al Bloc Compromís, en este caso a Lorena Milbaque, porque vamos a empezar con ese anuncio que hacían por parte del Bloc Compromís, el grupo en el Ayuntamiento de Gandía, de esa lista de enchufados que además han colgado en su página web, desenchufals.com, en el que pueden ver esa lista que, como dice la palabra, consideran ustedes que son enchufados por parte del gobierno del Partido Popular. Un minutito. Sí, a veure, cal que comencem un poc explicant el per què ens du a fer esta campanya de Desenxufals a Gandia, i és una campanya que nosaltres encetem donada l'actitud del govern del Partit Popular en esta legislatura. Nosaltres ho hem parlat moltíssimes vegades, nosaltres entenem que sempre hi ha governs, el govern sempre ha de tindre assessors, càrrecs de confiança que han de fer costat al govern i han de treballar per al govern. El que passa és que quan aquesta llista s'incrementa i cada vegada més, i a banda d'això va unida a un missatge de retalls, va unida a un missatge de contenció en la despesa de personal, va unida a una eliminació de funcionaris interins i de personal de la casa de més de 200 persones, i tot això va unit a una sèrie d'actituds, i d'això nosaltres creiem que no era just que el govern del Partit Popular a la ciutat de Gandia estiguera parlant en aquests moments de contenció de la despesa de sols unes persones i que per altra banda vaig a contratant personal afí, directe o indirectament al Partit Popular i als seus membres de govern. Per tant, nosaltres ja ho vam anunciar en el seu dia i el que hem fet és passar un llistat en el qual nosaltres dividim en dues parts, perquè això també cal deixar-ho clar. Dividim en una primera part en la que nosaltres en un llistat d'unes 20 persones diem que aquestes persones entenem quina és la seva relació contractual, perquè és pública, és una relació contractual que, tal com era la meua quan jo era assessora en el grup, era pública i qualsevol que volguera conèixer-la la podia conèixer, la quantitat econòmica i quin era el meu contracte amb l'Ajuntament de Gandia. Aquestes 20 i pico persones tenen una relació contractual, eventuals, càrrecs de confiança, dedicacions completes, que estaven controlats, i per una altra banda li passem un altre llistat d'unes 20 i pico persones més que nosaltres veiem pul·lulant per l'Ajuntament de Gandia, que veiem ocupant despatxos a l'Ajuntament de Gandia i utilitzant material de l'Ajuntament de Gandia i no sabem quina és la seva relació contractual amb l'Ajuntament. I per tant li passem al govern una pregunta en la que li diem explique'ns vostè d'este altre llista de 20 i pico persones quina és la seva relació contractual amb l'Ajuntament de Gandia perquè nosaltres volem saber-ho. I això és la nostra. Bueno, pues minuto y medio, porque Lorena se ha alargado un poco más. José Manuel. Bueno, nosaltres agraïm la tasca del Bloc Nacionalista, però hem de fer dos anuncis. Primer, que la llista és més extensa, i segon, que nosaltres l'ampliarem. Anem a llançar una iniciativa que completa la del Bloc Nacionalista amb un enxufat per setmana. Penjarem aquest enxufat per setmana a la nostra pàgina web, publicarem el currículum d'aquesta persona i què ha fet per a obtindre el lloc que en aquest moment ocupa, quins són els seus mèrits i la seva capacitat. Si cada volta que nosaltres retratem una veritat com a partits de l'oposició a l'alcalde, l'única resposta del senyor Torró és insultar, evidentment li queden molts insults perquè anem a pintar-li moltes més veritats al llarg d'esta legislatura. No hi ha contradicció en el discurs del Bloc Nacionalista i del Partit Socialista perquè sempre retrauen el passat d'alguns assessors nostres o quin era el nombre d'assessors que hi havia quan compartíem govern amb el Bloc Nacionalista o en l'anterior legislatura. I no hi ha contradicció perquè nosaltres sempre hem defensat el paper dels assessors com a complement d'una formació professional extensa i d'una capacitat meritòria per a accedir a aquest lloc i per a completar les decisions del govern municipal des d'un punt de vista professional i, si es vol, tècnic polític. Però va ser el Partit Popular qui ha comès la major incoherència que ara se li tornarà en contra, perquè en campanya electoral, i la frase que vaig a llegir és textual, el alcalde va dir «gobernaremos con los funcionarios, pero sin los asesores», i va dir «no tendremos asesores». Bueno, pues s'han convertit en el partit polític que està pagant a canvi de favors de campanya amb llocs de treball de l'Ajuntament de Gandia, mentre interins, educadores, policies, funcionaris se n'aniran al carrer, és a dir, estan omplint l'Ajuntament de Gandia de militants, de gent amb carnet del Partit Popular, mentre gent que sí que s'ha guanyat aquest lloc, que sí té una capacitat demostrada, en una època de dificultats haurà d'abandonar el seu lloc de treball en l'Ajuntament. Alba, el propio alcalde de Gandia ya negó esta lista de enchufados. Mucha mentira por los dos partidos y demasiada demagogia, José Manuel. De esa lista que cuelga el Bloc en su página web, 41 personas, salió el portavoz del gobierno el viernes pasado con dos informes, el del jefe de servicios de recursos humanos, y el gerente de la empresa pública, donde el jefe de recursos humanos decía que solo existían 9 contratos
que tuvieran un contrato eventual con el Ayuntamiento de Gandía. Y si a esos querían sumarle los 2 concejales no electos que esta ciudad tiene derecho a tener por ser gran ciudad y que el Partido Socialista ya utilizaba antes de que Gandía fuera nombrada gran ciudad, pero bueno, eso es otro tema, son 11 por el Ayuntamiento. Y el informe de Dani Furió, que es el gerente de las empresas públicas, firma y corrobora que hay entre contratos directos, autónomos y empresas externas 13. 10 Lorena más 11, 13 más 11, 23. El resto hasta 41 tendréis que dar unas explicaciones a esas personas que vosotros, sin haber respetado la ley de protección de datos, habéis colgado en vuestra página web, pero para más INRI, para el blog llegar un poquito más lejos, se atreve a invitar a todos los que entren a tu página web a que si conocen de algún caso, que pongan la documentación y que os la hagan llegar para ampliar esa lista. ¿Sabes a mí eso que me suena? Al estilo bolchevique más oscuro de la época. ¿Sí? Y si quieres te pongo... Sí, por supuesto. Es que donde la antigua URSS, el régimen incitaba a los ciudadanos a que se chivaran de los que hablaban en contra del régimen. ¿Qué vais? ¿A la caza de los enchufats que digo vosotros del Partit Popular? El Partit Popular no ho ha fet, veritat? No te poso una trechample perquè segurament t'ofendria. El Partit Popular no ho ha fet, veritat? No, lo de ofendre me dona igual, esteu acostumats a ofendre. A mí no me ofenden las vuestras palabras. Había acabado ya su minuto y medio de intervención. Si quiere, continuamos con otra ronda de intervención. Sí, és que saps què passa? Que el Partit Popular no se n'adona que ells també ho han fet en l'anterior. És que ara canvia tot. És que ara ells no han fet absolutament res. És que el Partit Popular no ha estat en l'oposició fent el mateix. És que el senyor Arturo Torró, en la seva pàgina web personal, el senyor Arturo Torró, en l'any 2009 penja un article que sols llegint-lo ja no caldria que explicar absolutament res més del perquè de la nostra campanya. El senyor Arturo Torró en l'anterior legislatura, en el 2009, publica en la seva pàgina web, per a la gent que ens veu, perquè la gent que ens escolta no ho podrà veure, és una llàstima, publica un article que diu Orengo y los purulantes anónimos. I parla tal qual del mateix que hem fet nosaltres en la llista electoral, vostra, en la llista de purulants vostres, exactament el mateix. I si el desglossara frases concretes, quan tu em parles, estic parlant jo, Alba, estic parlant jo. T'has inventado persones. No me n'he inventat cap, no me n'he inventat cap. Deixes 20 i pico persones més. Per suposat, sense cap tipus de problema. Deixes 20 i pico persones més que nosaltres parlem, torna a repetir-te, nosaltres li preguntem a l'Ajuntament de Gandia quina és la seva relació contractual amb l'Ajuntament de Gandia. I li estem dient a l'alcalde d'esta ciutat que a banda dels eventuals que tenen un càrrec públic i que cobren públicament i que estan ahí perquè estan ahí per a que qualsevol que ho puga controlar puga veure què és el que cobren i què és el que no, hi ha 20 i pico persones més que utilitzen despatxos de l'Ajuntament, que utilitzen recursos uno d'ells, el seu company, Javier Soldevila, que quina casualitat que no apareix ni en el llistat del gerent de l'empresa pública ni en el llistat del cap de recursos humans. I el seu company, Javier Soldevila, utilitza despatxos municipals, recursos de l'Ajuntament de Gandia, i avui per avui no sabem d'on cobra el seu company Javier Soldevila. Per tant, com ell, n'hi ha moltíssimes persones que nosaltres el que li demanem... No, perdone, en el llistat que el seu portaveu anuncia, el seu company Javier Soldevila no apareix. No apareix per a res. I el seu company Javier Soldevila està per l'Ajuntament de Gandia. I com ell, moltíssims més. Sí, que el va fer públic el seu portaveu, i els mitjans de comunicació se n'han fet un so d'ells. És negar més que l'evidència. Més que l'evidència. Ha dicho ya Soldevila, ¿no? Sí, pero es que como la memoria en estos casos es tan importante y tan privilegiada, yo recordaré que en la legislatura 2003-2007, que el Bloc gobernaba con el Partido Socialista, Moya exigió al entonces alcalde Orengo que el departamento de urbanismo se fragmentara en dos, en medio ambiente y en inversiones, cosa que hoy el departamento de urbanismo está en uno. Pero ¿sabes para qué? Para tener Peris desde medio ambiente su asesor y Moya desde inversiones el suyo. A todo eso súmale los más de 3 millones de euros. ¿Me dejas? Por favor, no me cortas. A eso súmale los 3 millones de euros. A eso súmale los más de 3 millones de euros que costó remodelar toda la tercera planta del ayuntamiento, que ya en su momento denunció el partido. No remodelar la tercera planta del ayuntamiento, pero están comprando edificios muy Pero per l'amor de Déu, per favor, simplement per respecte a la gent que ens escolta, no s'altere la representant del Partit Popular, no s'altere
perquè el blog no sols... jo és que entre mentires m'altero. El blog no sols no Porque, se'n hijos, passa... vosotros... El blog no sols... Deixem parlar, senyora Tafrasquet. Sí, por El favor, blog, un poco de respeto y de tranquilidad sobre todo. Sí, el blog no sols no se'n passa, sinó que es queda curt, i nosaltres demostrarem que es queda curt en aquesta llista d'enxufats tú apoyando ese estilo bolchevique, que eso es estupendo en un partido socialista y en un... Senyora Frasquet, vamos a dejar. primer estudi el que era el bolchevisme i després no s'altere, per favor, perquè és el meu torn d'intervenció. Nosaltres calculem que aquesta llista d'enxufats de l'Ajuntament de Gandia, per donar dades un poc més tècniques i tranquil·litzar a la ciutadania, ascendix a més de 54 persones, que són les que en aquest moment estan treballant en contracte directe o indirecte, perquè algunes, ja ho ha apuntat Lorena, no apareixen per a l'Ajuntament de Gandia. Ja sé que moltes voltes venim a estos debats i diguem que no hi ha que viure del passat, però jo li he de recordar al Partit Popular, que parla de bolchevisme, de la URSS, i no ha estudiat ni el que és el bolchevisme ni el que és la URSS. ¿Y eso lo sabes tú? Deja de faltar el respeto a la gente, te lo pido por favor, José Manuel Prieto, que no eres nadie para faltarle el respeto a la gente. Bueno, no siga demagoga ni utilitzi arguments personals, perquè jo estic utilitzant... I tu que sabes que he estudiat jo i si sé o no sé del bolchevisme. Estic utilitzant arguments polítics, no arguments personals. Vostès eren els que en l'anterior legislatura... Acabas de decir que la gente no está preparada. Deixem parlar. Vostès eren els que en l'anterior legislatura repartien pel carrer fullets amb la cara, amb els noms de persones que treballaven en l'Ajuntament de Gandia, però no sols això, anaven més lluny, publicaven noms de fills d'assessors de l'Ajuntament de Gandia, noms de familiars de fills de l'Ajuntament de Gandia, que no tenien contracte directe amb l'administració municipal i que vostès utilitzaven en una forma marrullera per a fer la política que ara tant critiquen i que tant els espanta. Jo crec que abans de parlar de personal eventual, abans de parlar del que tenim en l'Ajuntament de Gandia, que és un ajuntament que està buidant-se de tècnics i de funcionaris, que està tirant a interins i eventuals al carrer i que està omplint-se d'assessors, el que haurien de fer vostès és, sobretot, anar en una cara de poder justificar a la ciutadania què és el que està passant en l'Ajuntament de Gandia. Perquè vostès van dir en l'anterior campanya electoral gobernaremos con los funcionarios però sin los asesores. Ya te hemos escuchado la frase. Crec que si els funcionaris són els millor qualificats, vostès tiren de funcionaris, però per favor no ens enganyen a la resta amb dades que sens dubte no són certes, perquè el que està firmant el gerent de l'empresa pública, que per cert és un altre dels contractats per a l'Ajuntament de Gandia, un altre dels enxufats, és l'informe que li diuen que firme, perquè aquest no és l'informe que es correspon amb la realitat. Sí, efectivament. ¿Tú te crees en la potestad? ¿Y el jefe de recursos humanos? Ahora es su turno, puede contestar ahora, Alba. Y el jefe de recursos humanos, que es un técnico del ayuntamiento funcionario también, firma lo que se le pone delante, ¿no? José Manuel Prieto, según tú. Pero ¿qué me está diciendo el Partido Socialista que en la legislatura pasada a una chica, a una persona, que yo no tengo nada en contra de él, ni voy a hacer como tú, meterme personalmente, si están o no están capacitadas, cobraba 6.400 euros al mes? La friolera de 77.000 euros al año. Sí, sí, sí. Y mira, ¿sabes qué pasa? En estos programas que los he visto muchas veces me fijo que tú te gusta mucho mentir, te gusta mucho engañar a la gente, por lo tanto yo no voy a discutir aquí si tienes razón tú o la tengo una yo. Pregunta. Yo invito a cualquier ciudadano que nos esté oyendo o que nos vea esta noche en Telesafor que se acerque y pregunte si es verdad lo que estoy diciendo. No. Ens pots dir que cobres, per favor? Jo? Sí. Claro, 950 euros. Pots portar la nòmina? Al pròxim programa te la porto. Sí, apareix. Sí, no, era simplement per aclarir a la ciutadania qui està argumentant sobre el personal, Pero me lo está diciendo el Partido Socialista que teníais metidos a troche y moche y encima con unos sueldos de 6.400 euros al mes, que ahí salen 6 de los que hoy, por ejemplo, pueden estar contratados. No tenéis vergüenza. Y respecto a... No me cortes. Y respecto a ti, respecto a ti, al blog, un poco agresiva. No estoy agresiva, lo que pasa es que vosotros, con vuestras mentiras y vuestra demagogia y vuestra falta de respeto... Però utilitza arguments polítics, no utilitza arguments personals. No, personals els utilices tú, que descalifiques a la gente que no está preparada. Bueno, por favor, lo que les voy a pedir un poco de tranquilidad, de verdad se lo pido, porque este programa, los martes, incluso siendo de representantes políticos, suele tener un caliz mucho más tranquilo y de respeto, y además saben ustedes que tras ese primer minuto de intervención podían ustedes intervenir o contestar a cualquiera de los contertulios, pero si va a haber esta tensión no les voy a dejar intervenir en ningún momento, van a hacer ustedes un minuto de intervención y punto, y les voy a pedir silencio. Entonces creo que somos todos adultos y podemos mantener un debate tranquilo. Termino, Begoña. La señora Milvaques, que ahora se ha vuelto la cabecilla de todo este movimiento desde el desenchufal, cobraba respeto. No te rías de las cosas, o sea, un poco de... La cabecilla. Vale. Bueno, vamos a dejar cobrabas en la legislatura 2003-2007 52.000 euros al año, más que el actual alcalde de Gandía. Y tú te crees en la potestad, y tú te crees que tienes la potestad o el derecho de colgar en tu página web muchas personas, de las cuales 18 no tienen ninguna relación con con el Partido Popular, ni están contratadas y van a tomar medidas legales contra el blog. Que no haya problema, Lorena, 52.000
Yo no sé si por parte del bloque esta campaña a lo mejor ha venido por eso que anunció en campaña electoral el Partido Popular de que no se contratara a lo mejor a familiares directos. Bueno, exacte, ahí anava. Vull dir, és que la senyora Frasquet no es dona compte que se li van a caure tots els arguments directament un darrere l'altre. Mire, el primer, mentir i fer demagògia. Mentir i fer demagògia el que fa el seu alcalde. Que el seu alcalde va dir que eliminava la reducció d'un periodista al gabinet de premsa. A la setmana hi havia contratat una altra persona en el gabinet de premsa. Eliminava una persona de protocol, immediatament reubicada en un altre lloc, i en seguida 2 persones més de protocol, una d'elles cap de protocol, cobrant el doble del que cobrava l'anterior persona. El senyor Arturo Torró anuncia que van eliminar-se els assessors de grup, l'assessor del Partit Socialista i del Bloc Nacionalista, que sóc jo, i ho puc dir ahir, perquè està ahir, a l'atur, al Servef. El seu assessor de grup, recol·locat en l'empresa Iniciatives Públiques, treballant en la 4ª planta de l'edifici Tossal, el senyor Javier Viciano, que quan vol, qui vulga, com diu vostè, pot anar a l'Ajuntament de Gandia i preguntar-li el que cobra i on està treballant. Això és la mentira i la demagògia del seu alcalde, del senyor Torró, que anuncia unes coses i a la setmana les tenia. I qui vulga pot anar a comprovar on està la senyora Rocío Palomares, pot anar a comprovar on està el senyor Javier Viciano, pot anar a comprovar on està el senyor Carles Persson, pot anar a comprovar on està el senyor Miquel Pérez. Totes aquestes persones que estan treballant per a l'Ajuntament de Gandia són aquestes persones que el seu alcalde va dir que anaven a anar al carrer. Ahí està, mentira i demagògia. Segona qüestió que vaig a tirar-li. El senyor Torró és ell mateix el que no es fia del gerent de les empreses ni del cap de recursos humans. Entre altres coses, perquè en esta pàgina que li dic jo a vostè que en el 2009 va fer el seu senyor alcalde Arturo Torró, diu: como dice el alcalde aquí, está todo supervisado por el fedatario, que cada día, el fedatario es el cap de recursos humanos, diu que cada día sea menos quien es, porque cuando les conviene federata uno y cuando no federata otro, dependiendo que sea ayuntamiento o empresa pública, aunque ambas salen del mismo bolsillo, del pueblo llano. Paraules del seu alcalde, el senyor Arturo Torró. El primer que no es fia del cap de recursos humans i del gerent de les empreses públiques és el seu alcalde, que fa tan sols 3 anys va dir aquestes paraules. Te estoy diciendo que me contestes a lo que te estoy diciendo. Y segona qüestió. ¿Qué pasa con esas 18 personas? Jo estic intervenint lo que jo considero que és la meva opinió. Tu intervenís lo que considero, no vaig a dir lo que vas a dir tu. No, claro que no, pero es que a la gente le interesa. Y entre altres coses, ¿qué pasa con esas 18 personas que has colgado en la página web? En lo que diu Begoña, vostès van signar ante notari que els membres de la seva llista electoral, cap membre de la seva llista electoral podria contratar cap persona fins a segon grau familiar de la llista electoral. Es que el jefe de recursos humanos lo corrobora que eso es así. No de l'Ajuntament de regidors de l'Ajuntament de Gandia, de la llista electoral. Y vostès ya tienen casos que están incumpliendo ese acord. Si le parece una intervención más y acabamos con Alba y zanjamos el tema. Jo, pel que dies tu, Begoña, que com a tot el debat jo lamente fer, ho he de dir i he de demanar públicament disculpes, jo lamente vindre a esta ràdio a fer un debat de barra de bar. M'agradaria utilitzar arguments polítics i m'agradaria que tots utilitzarem arguments polítics perquè el tema és molt seriós. Estem en una etapa de dificultats familiars, estem en una etapa de convulsió social, estem en una situació econòmica i social molt difícil i nosaltres venim així a parlar dels enxufats del Partit Popular. Jo sospitava que el Partit Popular refugiria el debat o sospitava que el Partit Popular no voldria entrar en el debat, però jo recorde que va ser el Partit Popular el que va iniciar en campanya electoral i va convertir aquest tema en un dels seus adalits de la campanya electoral, que no anava a utilitzar el tema dels assessors. Va dir també que el Partit Socialista era un govern de despilfarro, hauríem de veure ara mateix quin és el govern de despilfarro, i va dir que governaria sols amb el gasto dels funcionaris, amb el gasto que suposaven els funcionaris i no amb les despeses dels assessors. Nosaltres el que hem de demostrar així és que el personal eventual de l'Ajuntament de Gandia és molt més del que certifica el gerent de les empreses públiques o molt més del que els nega a reconèixer el Partit Popular o el propi alcalde. I li hem de demanar al Partit Popular que afronte este debat de manera seriosa, que reconega efectivament quanta gent hi ha, que no tinga por a dir quan són els enxufats de l'Ajuntament de Gandia o quina funció són, perquè tota aquesta gent que està passant-ho mal és la gent que a final de mes paga a aquests funcionaris o a aquest personal eventual de l'Ajuntament de Gandia. És la gent que amb els seus impostos costeja els sous dels familiars, dels amics, dels militants del Partit Popular que estan en l'Ajuntament de Gandia. I el debat és seriosíssim tenint en compte quina és la situació del carrer. I és seriosíssim que ho faci un govern que va dir que no ho faria. Alba. Ya, y hacer política es hacer lo que tú haces, ¿no? Utilizar el momento de crisis, el momento tan precario que pasan muchísimas familias para argumentar y hacer tu argumento, José Manuel Prieto. Siempre te oigo hablando de lo mismo. No hacer política es no colgar en la página web 41 personas, de las cuales 18 no tienen ningún tipo de relación con el ayuntamiento ni con la empresa pública. Colgar sus nombres y ¿qué pasa con esas personas? ¿Cómo se les compensa? Lorena? ¿Cómo se les compensa? No hacer política es no haber cobrado 52.000 euros al año y ahora decir que si el Partido Popular tiene enchufados, desenchúfals. O el Partido Socialista que ha tirado... El Partido Socialista no tiene ninguna culpa de los aturats que té esta ciutat i que té este país, no?
No té ninguna culpa el Partit Socialista de 5 milions que té este país d'aturats, ni les 9.000 persones que té esta ciutat. Per això, José Manuel, tu creus que tens el dret de parlar i dir el que estàs dient ara mateixa, apoyant en aquestes famílies per fer el teu argument. Pues lo vamos a tener que dejar aquí. Nos queda un minuto más, pero es que creo que ya están repitiendo argumentos y además les pido disculpas a nuestros oyentes y a nuestros telespectadores por el tono que ha tomado este debate, porque saben que esta no es la línea de este programa. Lo lamento mucho, sobre todo por respeto a nuestros oyentes y a nuestros espectadores. Nosotros volveremos mañana con la mesa de concejales, que espero que sea un poco más tranquila que la de hoy, y gracias a los tres por haber estado aquí. Muy buenas tardes.